cavitat eren d'una galeria típica de cosa d'un metro de 9,1 metro d'ample per una altura de 1,50 a 1,60. Estava tota marcada de la talla en la pedra. El forat i l'oscuridad. El Balcón del Diablo ha resultat ser l'entrada a un aqüeducte subterrani romà. El descobriment l'ha fet un grup d'espeleòlegs de la Societat d'Espeleologia La Senyera, de València. Aquestes galeries de l'aqüeducte tenen més de 60 metres de llargària i estan interrompudes per un barranc. Però els espeleòlegs rastregen ara altres trams que són continuïtat del que s'ha descobert. Un grup d'espeleòlegs valencians ha descobert un antic aqüeducte romà a Xelva. La cavitat coneguda al poble com el Balcón del Diablo està en la marge esquerra del riu Tuéjar i té més de 60 metres de llargària, 1 metre d'ample i alçada variable. L'aqüeducte subterrani és de difícil accés i es poden rastrejar altres trams que són la continuació d'este, que és el més gran i el millor conservat. Els espeleòlegs es preparen per entrar a la cavitat. L'equip també està dotat amb carbur per assegurar-se la llum i l'autonomia. Es despengen i entren a la cavitat. Allí es mostren els senyals de treball amb ferramentes, forats per a col·locar els llums, la marca deixada pel carbonat, una finestra per a tirar les runes i una estalagmita d'1 metre d'alçada, proves de l'antiguitat del soterrani, del pas de l'aigua i de la mà de l'home. La gent del poble creia que era una cova natural perquè està tota recoberta de carbonat. En això s'observa perfectament que aquesta cavitat és artificial. Se veuen les estries de la ferramenta al cavar per fer el túnel. Això és un forat de desescombro. Se fem per treure el material directament i no tindré que anar fins a la porta a llevar, a carregar-lo tot. Això ens indica la quantitat de temps que està l'aqüeducte inactiu. Per així ha entrat aigua a muntó i ha pogut concrecionar tota aquesta colada. Quasi ha tapat la galeria. En tot el túnel n'hi ha concavitats en les parets que són per a ficar la llum. Així se treballava dia i nit, entonces necessitaven, a més de que això està fosc, necessitaven il·luminar-se per poder treballar. Este túnel està tallat per un barranc posterior a la seva construcció. Els espeleòlegs ixen de la galeria i de nou pugen a l'aire lliure. Ara hauran de fer el treball topogràfic. Carrión, vostè és espeleòleg, no? Jo soc espeleòleg de la Societat La Senyera. Conta molt. És el que aquí li diuen el Balcón del Diablo, que per lo que nosaltres hem vist és un tros d'un antic aqüeducte. En què se basen vostès per a... En què se basen vostès per a aquestes coses? Les característiques de la cavitat, vista des d'ací, no pareix que sigui una cavitat artificial, que tota la pinta d'una cova més en toves, però des de dins se pot veure que té la secció típica d'una galeria artificial. Inclús es noten les marques de les ferramentes en la treball. És de moment només la topografia i la identificació dels diferents tramos que pensem que encara queden d'aquest aqüeducte. La cavitat era d'una galeria típica de cosa d'un metro de 9,1 metro d'ample per una altura de 1,50 a 1,60. Estava tota marcada de la talla en la pedra. Els forats de la llum estan a l'esquerra del que treballa o a la dreta del que treballa per a picar. La llum il·luminava la zona de pic i cada metro i mig o 2 metres n'hi ha un altre forat molt paregut
per tornar a ficar la llum per seguir treballant. ¿Qué actuacions se poden fer en este acueducte que si n'hi ha risc de que desaparega? Creu vostè que se pot fer algun tipus de cuidado? És possible, però de moment el problema que tenim és que n'hi ha moltes cavitats similars, no d'aquestes característiques, però sí artificials en tota la comunitat que tenen també el mateix problema. Les rebaixes al bloc que està ahí, Pues es poques son. Una que no se veu, ixa és la més important. Ixa d'ahí el problema són les colmenes. baix de l'obert, ahí No està bé. se veu uns planos horitzontals, ahí d'estratos, i ahí és el final, i això és que s'ha despenyat tot això, s'ha anat a fer la mà, i clar, el tros, l'únic tros és ixa, són 60, ahí és el d'allà, Ahí hay dos, son